Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'ajuga IVA. L'ajuga IVA és més coneguda com a fulla de creu, creuada, esquiva peluda, agullots, almescat, herba del mesc, IVA, iveta, IVA moscada o peixera. La fulla de creu es troba molt comúment a la zona mediterrània. Les seves propietats més importants són les següents. És astringent i pot funcionar perfectament contra la diarrea gràcies als seus tanins. És un tònic amarg que millora la digestió. Crua, mastegada o en infusió, redueix els nivells de glicèmia en sang molt ràpidament, perquè pot ser un gran ajut en casos de diabetis. I en via externa, cicatritza les ferides. Està contraindicat però en casos de gastritis i úlceres gastroduodenals, ja que els tanins poden irritar la mucosa gàstrica, encara que aquest efecte secundari es pot pal·liar associant la droga a altres plantes amb mucílags, com ara podria ser el malvavisc. I bé, fins aquí l'entrada d'avui. Us torno a trobar ben aviat i gràcies per la difusió. Fins aviat. Adeu.